El passat diumenge celebrava la cinquena prova puntuable del Campionat d'Espanya de Velocitat al circuit d'Albacete. El piló de la Pobla, Jorge Navarro, havia aconseguit la seva millor classificació de la temporada i eixia des de la segona línia de la graella a la categoria de Moto3. Jorge feia una molt bona eixida i passa del sisè al quart lloc. El piló de l'equip Bradol es va mantenir en les primeres posicions durant tota la carrera. Semblava que el de la Pobla tornava a tindre les mateixes bones sensacions de l'any passat quan estigui lluitant pel campionat. I encara que enguany té impossible el títol, sembla que vol acabar l'any amb bon sabor de boca. El piló de 16 anys era segon a 4 voltes per al final, només per darrere del líder del campionat, Àlex Márquez. Es va formar un quartet de pilots que anaven a lluitar per la victòria final. Jorge estava tocant en la punta dels dits el seu primer podi de l'any. Però quan quedaven només 3 voltes per acabar la carrera, les seues opcions de pujar al caixó se n'anaren per terra, amb esta inoportuna caiguda. Jorge va lamentar-se perquè estava fent una gran carrera. Qué pena, ahí está la desesperación, el enfado de Jorge Navarro intentando ganar ahí una posición como estaba forzando ahí al límite en equilación. El guanyador va ser Àlex Márquez, seguit per l'alemany Luca Mato i pel japonès Watanabe. La pròxima cita serà de nou al circuit manxec al mes de setembre. Navarro pensa que amb l'evolució que ha tingut té moltes opcions de pujar per primera vegada al podi. Y todos ellos menores, como ven, brindando con gaseosa esa ducha.